Bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Iniciem una nova edició dels debats d'educació. Ho fem novament en aquest magnífic auditori del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, que ha esdevingut l'escenari habitual de debats d'educació. Hem d'agrair, per tant, novament, i per començar, al MACBA la seva col·laboració en aquesta iniciativa i les facilitats doncs, que ens dona obrint-nos les portes sempre en aquest esplèndid punt de trobada i també facilitant-nos l'enregistrament i, per tant, la posterior difusió d'aquests debats, la qual cosa doncs, també és molt important per nosaltres. Debats d'Educació és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Aquesta iniciativa es va posar en dansa l'any 2003, per tant doncs, ja portem un recorregut, jo diria que important. Ens trobem doncs, en la novena edició d'aquests debats que en aquest trajecte han mantingut el seu propòsit inicial, obrir un espai per la discussió amb rigor i la conscienciació de la societat en general i de les institucions, dels professionals, dels líders d'opinió, entorn de les qüestions crítiques que afecten el present i el futur de l'educació com a motor de les polítiques de desenvolupament i de sostenibilitat social. Debats d'Educació és doncs, un fòrum obert a la comunitat educativa en el seu sentit extens que busca la sensibilització entorn dels reptes que interpel·len el nostre sistema educatiu en una societat complexa com la nostra i en un context polític i social com el que ens toca viure. Per aquest propòsit, aquest curs ja hem comptat amb la intervenció de diferents especialistes, de diferents experts. Doncs vam tenir el mes de novembre el professor emèrit de la Facultat d'Educació de la Universitat de Stanford, el professor Larry Cuban, amb qui vam abordar els dilemes polítics i docents de l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a l'aula. També hem parlat de l'evolució de les polítiques d'educació prioritària davant el repte de la igualtat de la mà de Genevieve Rocher, professor de la Universitat París 8, Saint-Denis, i més recentment, el passat mes de març, d'algunes de les qüestions que afecten els límits de l'aprenentatge en el nostre temps a partir de la idea de l'aprenentatge invisible que ens va suggerir el professor Cristóbal Cobo, investigador de l'Oxford Internet Institute. Els que no hi vareu poder assistir o els que desitgeu recuperar qualsevol d'aquestes ponències, sabeu que les trobareu sempre molt fàcilment a la web dels debats d'educació. El debat que us proposem avui manté el nostre compromís ferm d'incorporar òptiques alternatives que podem obtenir d'experiències rellevants provenients del context internacional. En el cas d'avui, volem fer atenció a la qüestió de la segregació escolar i específicament a una de les alternatives amb què els Estats Units s'hi ha donat resposta. Us proposem doncs, d'apropar-nos a l'experiència de les Magnet Schools des del coneixement expert que ens pot oferir el nostre convidat, el professor Gary Orfield. La conferència, però, i en això ens hem de disculpar, serà en anglès i no pas en castellà, tal i com erròniament deia el targetó que alguns de vosaltres heu rebut. Disculpeu-nos per tant, però en qualsevol cas doncs, sabeu que, com sempre, disposeu del sistema de traducció simultània per el que us resulti més còmode. Abans de donar la paraula però al professor Orfield, l'Ismael Palacín, director de la Fundació Jaume Bofill, us el presentarà amb més deteniment i així mateix la qüestió que li hem demanat que abordi avui. Ismael, doncs. Moltes gràcies, Josep Maria. Moltes gràcies a tots, a totes les que heu vingut. De veritat que per nosaltres és un privilegi que seguiu els debats i us animeu, com sempre, doncs, a recomanar-los, a reenviar els documents, a subscriure-us al butlletí per rebre-ho també en escrit, a feu-nos, aquells que sou formadors de mestres o formadors universitaris, a feu-nos dels vídeos acumulats, ja que donen
els debats donen per bastant de debat. Bé, per centrar el tema abans de presentar el professor Orfil, plantejaria un debat clàssic aquests darrers anys, no? La tensió entre elecció de centre per part de les famílies i equitat o segregació. Des de fa anys es defensa que el fet de que les famílies puguin escollir en un grau més alt que l'actual o que el que hi havia hagut a quin centre aniran els seus fills, és un valor. És un valor que correspon a una preocupació creixent de les famílies, que cada vegada creuen més que l'escola a la que vagi el seu fill determinarà més enllà de les seves pròpies capacitats la qualitat escolar i l'èxit escolar que tingui. I també hi ha molta gent que defensa que escollir centre pot ser un vector, anem a dir, d'apropiació, d'identificació de les famílies amb l'escola. És a dir, que en el moment en què una família li deixem escollir centre, fa que aquella família, anem a dir, hi projecta uns valors educatius, exerceix, no?, aquell compromís, aquell potencial de compromís que una família pot tenir amb les seves escoles, i això afavoreix, potser, que en la línia de l'autonomia de centres tinguem escoles que tinguin projectes propis, que tinguin projectes diversos, no?, i que, d'alguna manera, interactuïn amb les famílies. Però aquesta corresponsabilitat, aquesta elecció de les famílies, es tensiona amb la segregació. És a dir, es donen dinàmiques en les que unes famílies sabem que tendeixen a anar a uns centres i unes de les famílies tendeixen a anar a uns altres. És a dir, tenim el que en diem composicions socials empobrides, tenim segregació en alguns centres. Recentment, precisament ho podeu també trobar al web, hem publicat un estudi, una recerca, que es diu Dilemes en l'elecció de centre escolar, dirigida per Miquel Àngel Alegre, que precisament el que es planteja és com les famílies de Barcelona, a partir de 6.000 qüestionaris, trien o descarten centre. I molt breument, per contextualitzar aquí a Barcelona, diríem, el que diu la recerca és, en primer lloc, les famílies descarten més que trien i descarten uns centres molt determinats. D'aquests centres és dels que ens parlarà avui el doctor Orfil i en els que s'adrecen les Magnet Schools. En segon lloc, la recerca diu que tenim una part important de famílies, potser podríem dir un 20%, que no trien centre. És a dir, que matriculen l'alumne en el centre del costat i no s'ho pensen un temps abans, com les famílies més instruïdes. Fa poc un periodista de La Vanguardia deia no és veritat que els alumnes pobres i immigrants es concentren en uns centres, són els alumnes de famílies més instruïdes els que es dispersen i deixen en aquests altres alumnes en el costat. Aquesta és una visió més real. I després, quan hem preguntat a les famílies per què descarten centre, diuen que és en funció de la proximitat i la llunyania, en funció en segon lloc de la composició social, és a dir, de si precisament hi ha segregació o no, i en funció, i després diuen també el projecte educatiu i la qualitat dels mestres, tot i que quan preguntem més a fons diuen que no saben ben en què consisteix ni com valorar-ho. Per tant, la composició social és un factor determinant que quan hi ha l'acció de centre, si no hi ha mesures, anem a dir, de gestió d'això, pot acabar-nos creant una doble xarxa, una xarxa segregada, una xarxa, anem a dir, empobrida, escoles que entren en una espiral de desprestigi en les que a partir d'aquí és molt difícil, anem a dir, revertir això ni amb qualitat ni amb més mestres, i hi ha altres escoles, anem a dir, que acullen una mostra, no?, anem a dir, segregada en l'altre sentit, d'alumnes potser de famílies més privilegiades. I aquesta tensió de diferenciació, abans potser parlàvem que estava entre l'escola pública i l'escola concertada, però ara també ens la comencem a trobar entre unes públiques i unes altres públiques. El projecte Magnet Schools, que ens presentarà, del que ens parlarà avui el nostre ponent, ens ha semblat un model representatiu molt atractiu, té visió comunitària, al mateix temps dona un enfoc de l'equitat a través de l'excel·lència i no a través de mecanismes només compensatoris, i a sobre vincula molt la corresponsabilitat entre diferents actors d'escola amb altres partenariats. Precisament d'aquí poc la Fundació Jaume Bofill impulsarem un programa de Magnet Schools a Catalunya, i amb els primers centres d'excel·lència amb què hem parlat han demostrat una predisposició molt alta, i avui esperem que realment ens inspiri i ens doni una anàlisi crític i profunda en aquesta trobada. Per presentar el ponent, ja molt directament diria el professor Orfil, és professor d'Educació, Dret, Ciències Polítiques i Planificació Urbana a la Universitat de Califòrnia, a Los Angeles, és codirector de la institució de Civil Rights Project,
ha tingut un paper destacat en l'estudi dels drets civils, la política educativa, la política urbana i la igualtat d'oportunitats de les minories als Estats Units i ha fet recerques que han tingut un impacte enorme tant en polítiques educatives públiques com en els drets jurídics en general. És un perfil molt complet. Podríem dir que és un acadèmic, també és un emprenedor, ha potenciat molts projectes de Magnet Schools i no sé si m'atreveria a dir que també és un activista, anem a dir, social i educatiu en el sentit més fort de la paraula. És a dir, ens oferirà, jo diria, visió, discurs, anàlisi i també pràctica. Bé, moltes gràcies i us deixem amb el professor. It's a great pleasure. És un gran plaer ser aquí amb vosaltres. I quan he vist la pluja avui, he pensat, hi haurà tres o quatre persones només. I realment això és un homenatge a la seriositat del pensament d'aquesta comunitat, que tanta gent vingui en un vespre tan humit i fosc. Realment estic molt agraït per l'oportunitat de ser aquí amb vosaltres i vull expressar la meva gratitud a la Fundació, també per la invitació, a la Universitat Oberta de Catalunya, per la col·laboració, al museu i a tots vosaltres. Així doncs, comencem a parlar d'algunes qüestions complicades. Ens enfrontem al dilema als Estats Units durant molt de temps de com tractar la igualtat a les nostres escoles. La igualtat a les escoles és molt important perquè realment no practiquem la igualtat enlloc més. No tenim gaires polítiques socials o no tenim moltes de les polítiques socials que són comunes a Europa i per això tenim la convicció o creiem molt en els mercats privats i els individus dins la societat i això no dona lloc a molts suports socials. Però això s'equilibra en certa mesura amb dues coses que són distintives. Un compromís molt ferm amb l'educació pública, que és una característica clau de la nostra societat, i amb la societat d'immigrants que han hagut de venir de moltes destinacions del món per venir a aquesta societat. I les escoles públiques desenvolupen un paper central en aquest procés, un paper central en el que fa a la mobilitat, amb les generacions inicials, on hi va haver molta mobilitat social, de fet, als Estats Units. I també hi ha una creença central en la nostra societat pel que fa a les oportunitats, que l'educació realment es transforma en quelcom que pot marcar realment la diferència. I això es combina també amb altres elements, i es veuen altres elements de la nostra història. Vam ser fundats en una societat dividida racialment, van conquerir els indis al principi amb gaires, no gaires bones maneres. Després va arribar l'esclavitud, gairebé després. Després van venir també els comunistes als Estats Units i va haver una guerra civil. I sempre hem tingut unes divisions molt importants entre grups d'exclosos, sobretot els afroamericans, al sud i a l'est, i la població americana, mexicana, al sud dels Estats Units, en una part que originalment abans de la guerra era Mèxic, de fet. També tenim una característica molt distintiva de la nostra societat i és un gran èmfasi en els drets. La Fundació, en part de la nostra societat, enfatitza els drets individuals, enfatitzen en la nostra Constitució i el principal resultat de la nostra guerra civil va ser la protecció d'alguns drets que van incloure's a la Constitució, sobretot amb les grans esmenes. I es va dir que hi havia d'haver una protecció igualitària per a tots els grups socials i això va ser la base per a la revolució dels drets civils que es va produir a mitjan segle XX. Vam tenir dos períodes de grans transformacions pel que fa a aquests esforços, sobretot a la Guerra Civil, una de les més brutals en la història del món, i va morir una persona per cada esclau que va quedar lliure. Va ser una Guerra Civil molt i molt destructiva. 30.000 persones van morir en un parell de dies, només en una batalla, per exemple. És a dir, increïble, una gran salvatjada. I després en la Constitució va acabar l'esclavitud, però després d'això
es va reimposar també una certa situació al sud, es va crear el sistema d'apartheid també, on l'educació pública estava prohibida o era completament segregada. Pel que fa a les escoles, hi havia 17 estats que tenien un registre d'esclavitud abans de la Guerra Civil, que després van implantar la separació en les escoles públiques. I tot i que això no es va acabar amb la llei, sí que es va acabar amb la pràctica en les grans ciutats. Les escoles segregades tenien una desigualtat sistemàtica. Llavors el Tribunal Suprem va decidir el 1954 que això era una violació, una vulneració de la nostra Constitució, i van decidir que 17 estats tenien sistemes d'educacions que eren immorals, injustificables i que no es podien mantenir. I van començar a activar un moviment social als anys 60 que va transformar el nostre país de formes molt profundes. Va acabar amb l'apartheid als estats del sud de la manera que se separava la gent en tots els aspectes de la vida. Però no va completar la transformació, ni tampoc va tractar molts dels problemes profunds de la separació, que es basen en altres tipus de discriminació a les nostres grans ciutats. Això és una mica la història de com va arribar i es va fer servir l'elecció, primer per fomentar la segregació i després per intentar desfer-la, i després novament es va utilitzar d'una forma que va intensificar també l'estratificació racial. És una història força complicada, així que tingueu paciència, perquè és una història que em sembla que té una moralina. Els que heu fet estudis i heu anat per tot el món, si veniu al nostre país tenim 50 sistemes educatius diferents a cada estat, cada estat té el seu sistema diferent, i si aneu veureu que les lliçons, les moralines, no es transfereixen fàcilment, i per això no us vinc aquí què heu de fer, sinó què és el que hem après nosaltres, i parlar-vos de la relació entre algunes d'aquestes qüestions que nosaltres hem anat aprenent. Els drets civils han estat una qüestió principal als Estats Units des de la Guerra Civil. La reforma, la revolució dels drets civils moderna va començar el 1954 amb la sentència del Tribunal Suprem Brown, que va deslegitimar el sistema que hi havia a 17 estats. L'educació era fonamental i central per a la lluita des d'aleshores. Estem lluitant, portem mig segle lluitant per això, des que el Tribunal Suprem va il·legalitzar l'apartheid i la segregació a les grans ciutats. Els afroamericans i els alumnes llatins i latinoamericans i negres estaven aïllats en escoles inferiors, i no és ambigu, hi ha una prova realment clara de tot això. Els professors estan menys qualificats, amb menys experiència, hi ha menys materials, els exàmens són diferents, totes les entrades i sortides principals són diferents, i aquestes escoles estan segregades no només per l'etnicitat, sinó també per la pobresa. Per als estudiants latinoamericans, molts cops estan triplement segregats per l'etnicitat, la pobresa i l'idioma. I aquestes escoles no tenen gaire bons resultats. I són també les escoles on hi ha un major fracàs escolar. Les polítiques d'elecció no existien a la societat americana. La societat americana al segle XIX va crear un sistema d'educació diferent que va començar als estats del sud, i després als anys 1930-40, al final del segle XIX teníem el sistema públic d'educació, i en el primer terç del segle XX vam crear un patró universal per a l'educació secundària, però no era igualitari, era segregat. Hi va haver molts tipus de relacions entre la segregació i l'elecció al llarg del temps, que descriuré en un moment, i s'ha connectat, per exemple, s'ha relacionat amb les lluites, amb una altra reforma, una reforma pro-mercat antigovernamental, un moviment que també ha arrelat en la nostra societat. Hi ha unes grans sospites del govern i es respecta molt més el mercat privat que en cap altra societat a la nostra. Aquestes diferències doncs han estat presents durant molt de temps. L'elecció pot esdevenir una eina d'estratificació o d'igualtat, depèn de com es faci servir. L'elecció
pot tenir milions de significats diferents, depèn de com ho facis, per aquí, quines són les opcions que s'ofereixen, en quines condicions, quines informacions es donen. Hi ha moltes dimensions que cal tenir en compte al voltant de l'elecció per saber si tendeix cap a la igualtat o cap a l'estratificació. És a dir, que portem tot aquest segle amb experiències i experiments d'aquest estil. El motiu pel qual la segregació és tan important per a nosaltres és perquè és una estructura fonamental de la nostra societat. Suposo que de totes les societats, però de maneres diferents. La nostra realment té a veure amb l'etnicitat, en gran mesura, i també interactua amb la classe. Les escoles públiques són l'instrument per a la socialització dominant. Tenim unes escoles privades que només eduquen el 10% dels nostres alumnes i no tenim les escoles concertades que existeixen aquí, no se subvencionen les escoles privades als Estats Units amb molt poques excepcions. I les escoles privades només eduquen un 8% d'aquest 10%, un 8% en realitat són escoles religioses i les no religioses són només un 2%. El que passa a les escoles públiques, per això, és molt i molt important i les escoles públiques han tingut un gran suport al nostre país. I a mesura que avancen les lluites per l'educació, l'educació cada cop ha estat més important. Tots els guanys de la nostra economia els han aconseguit gent amb educació superior a la secundària i el nivell d'ingressos de la gent amb educació secundària ha baixat de tota manera radicalment. Per als que no acaben l'educació secundària, que són en realitat gairebé la meitat de la població llatinoamericana i afroamericana, els homes, el nostre país està baixant realment tant el nivell d'ingressos com l'ocupació. És a dir, que l'educació està cada cop més relacionada amb l'estratificació i la igualtat d'oportunitats. I tenim una societat, a més, en transformació. Quan la revolució dels drets civils, als anys 60, al voltant d'una vuitena part dels nostres alumnes no eren blancs, i ara al voltant del 40% no són blancs, és a dir, que està creixent. I també el nombre d'estats que tenen una majoria d'alumnes no blancs està creixent, i cada cop n'hi haurà més. En els propers anys tindrem, de fet, una majoria d'alumnes no blancs a tot l'estat. A l'estat de Califòrnia ara tenen uns 2/3 d'alumnes no blancs. Així doncs, el motiu pel qual la segregació és tan important té a veure amb les oportunitats en una forma molt profunda als Estats Units. La nostra implicació en aquesta qüestió ha estat constant. Quan es va crear la Universitat de Harvard el projecte fa 50 anys de les escoles segregades, ja des d'aleshores s'han fet avaluacions de la igualtat d'oportunitats i la segregació. Hem encarregat més de 130 estudis des d'aleshores, s'han publicat molts llibres relacionats amb aquest tema i quan arribem al final de la xerrada, de fet, us ensenyaré el lloc web on podeu accedir a gran part d'aquesta informació. Publiquem cada mes aproximadament un informe sobre l'estat de la població immigrant també al país i això es desenvolupa de moltes maneres. Per exemple, la composició de les escoles públiques pel que fa a la raça. Entre el 1968 i 2004 el nombre d'alumnes blancs va baixar un 29%, el nombre d'alumnes negres va créixer un 22% i el nombre d'alumnes llatinoamericans va créixer un 380%. Com veiem, hi ha una gran, té a veure amb una gran migració també, des de Mèxic sobretot i Latinoamèrica, i ara els latinoamericans en els últims anys han esdevingut el grup minoritari més important. A la part oest dels Estats Units hi ha 6 o 7 més llatinoamericans que no pas afroamericans, per exemple, i la societat des de les muntanyes rocoses a la costa pacífica és predominantment no blanca i els latinoamericans són de lluny, de bon tros, el més important i també estan molt segregats, això sí, no només per raça, sinó també per la pobresa. Hem après que si vols abordar la segregació s'ha de fer de forma seriosa. Si només anuncies una declaració, si declares un principi, no funciona. Hi ha estructures més profundes que sostenen i expandeixen la segregació. I té molt a veure amb les pors
que hem esmentat amb les enquestes que es van fer aquí, que hi havia famílies que no volien anar a escoles per als estereotips racials d'aquelles escoles, per la composició social i per els tipus de context. Doncs aleshores, per lluitar contra això cal un esforç sistèmic i constant, i si ho fas així pots tenir impactes substancials, sobretot si crees les condicions perquè la gent pugui confrontar les pors i els estereotips en una situació en què hi hagi resultats positius. I aquest és un dels objectius principals de les magnet schools, de les escoles magnet o imant. Gairebé acabo en un tres i no res la conferència. Hi ha una gran tensió en el nostre país pel que fa a les polítiques obligatòries de desagregació. El Tribunal Suprem va ordenar el que en deien una política d'abusos obligatòria i la transferència obligatòria d'alumnes d'un veïnat a un altre, d'un districte a un altre. Es va aconseguir una gran desagregació i també de professors. Això va aconseguir grans canvis en els nivells de desagregació del país, però també va crear molts conflictes i d'aquí va sortir una mica el programa de les escoles magnet, de les escoles imant. L'elecció va evolucionar en aquest context en diferents etapes. La primera va ser el que en diem la llibertat d'elecció o la matriculació oberta. Això va començar al sud als anys 50 i principi dels 60 i estava destinat a crear un nivell mínim d'immigració i els països, les ciutats on hi havia escoles per negres i blancs, per exemple. I el que van decidir fer els conservadors del sud és oferirem als alumnes la possibilitat de canviar entre aquests dos sistemes d'escoles. I l'efecte va ser pràcticament nul, perquè cap dels blancs van anar a les escoles dels negres. És a dir, que aquelles escoles es van quedar completament aïllades. I molt pocs alumnes negres o llatinoamericans, en els llocs on hi havia llatinoamericans, es van transferir a les escoles de blancs perquè no se sentien benvinguts, estaven aïllats i no eren ben tractats. Els pares tampoc no eren ben tractats i per això feien aquestes eleccions. És a dir, que aquesta llibertat d'elecció pràcticament no va crear cap llibertat real d'elecció ni va canviar la segregació. I, de fet, al cap d'uns anys d'aquesta decisió del Tribunal Suprem, el 98% dels alumnes negres, el 98% encara seguien segregats. Després d'aquest fracàs, doncs, es va decidir que donar la llibertat d'elecció a tothom bàsicament no servia per res, donada l'estratificació de la societat, i que això no funcionaria fins que no es creessin realment escoles interracials. Així doncs, es va prendre la decisió pel tribunal, el cas Green, el 68, dient que calia fer tot el que fos necessari per aconseguir la desagregació immediatament. I si hem d'obligar els alumnes a transferir-se, doncs és el que farem. I el mateix a la facultat, els professors. I es va fer això amb milions d'estudiants en els següents 5 anys, en centenars de districtes escolars. I durant aquell període, el sud, que tenia un 98% de segregació a mitjan anys 60, va esdevenir la part més integrada dels Estats Units, tot i que tenia una població negra molt més elevada que cap altre lloc. És a dir, que hi va haver un canvi educatiu molt i molt dràstic. Però hi va haver també molts conflictes al voltant d'això. Es va elegir un president conservador, Richard Nixon, que va rebutjar aquesta política, va designar membres del Tribunal Suprem amb una opinió diferent i això es va limitar al cap d'uns anys en gran mesura. El que va succeir aleshores és el sorgiment, l'emergència de les escoles magnets com a possible solució, perquè les ciutats havien de desagregar els alumnes, però els preocupava que si ho feien d'una manera obligatòria, passarien dues coses. Una d'elles és que perdrien moltes famílies, el sistema d'educació pública perdria moltes famílies, que anirien a sistemes dels suburbis independents, sistemes metropolitans independents, i una altra cosa és que també tenien por que
perdrien el suport general de l'educació. Així doncs, el que van fer amb el programa d'escoles Magnet és, van dir, intentarem aconseguir la integració mitjançant l'elecció, però una elecció d'una manera diferent. És a dir, creant alternatives educatives genuïnes, que siguin distintives, que siguin diferents de les escoles normals, i donar-les com a incentiu per a la transferència dels alumnes. Volien posar les alternatives més atractives enmig de les zones de minories, on els blancs no hi anirien normalment, però s'oferien incentius molt importants als blancs per anar-hi. Per exemple, escoles on podies fer arts escèniques, on podies aprendre a actuar, a cantar, a ballar a nivell professional, o molts altres tipus d'escoles especialitzades i especials. El govern federal va entrar en aquell moment per tractar una mica el conflicte social que hi havia al país i va donar diners a les escoles per crear noves alternatives educatives. I va haver milers d'escoles que es van crear. Ara tenim al voltant de 2 milions d'alumnes a les escoles Magnet dels Estats Units. És el principal sistema d'elecció que tenim. I la condició per obtenir els diners i per poder crear aquestes escoles és que havien de tenir una sèrie de polítiques de drets civils que s'integressin realment. Això explicaré després una mica més. Això va seguir als anys 90 amb unes altres escoles d'elecció que es diuen escoles charter, que són bàsicament escoles magnet sense protecció dels drets civils, és a dir, sense el tipus de protecció de drets civils que va fer possible la integració a les escoles magnet. Així doncs, amb el desenvolupament de les escoles magnet, el Tribunal Suprem, a principi dels anys 70, va dir que les ciutats americanes han d'integrar i seria vulnerar la Constitució mantenir les escoles segregades. Això es va imposar primer al sud, el 1971-72. Gairebé totes les grans ciutats del sud van ser obligades a integrar-se a gran escala, gairebé immediatament. El 1973 es va ampliar al nord d'una forma una mica més feble, els estats que no tenien un historial de segregació per llei. I quan va passar això, algunes de les ciutats centrals més antigues que estaven preocupades pel deteriorament i la pèrdua d'alumnes blancs i que tindrien més matriculació d'alumnes no blancs van fer aquestes escoles magnet. I aquestes escoles magnet es van crear, per exemple, en les ciutats industrials que s'enfrontaven a les demandes de segregació. I el govern federal va donar el finançament inicial i després va requerir també que hi hagués certs tipus de polítiques per demostrar que estaven integrats. I aquestes eren les principals polítiques crítiques per a les escoles magnet, perquè realment tinguessin integració en primer lloc, i devien ser realment magnètiques, devien tenir un projecte creïble i atractiu, que la gent realment tendís a escollir. No podies simplement dir alguna cosa, fer una declaració sobre l'escola magnet i esperar que la gent hi deixés allà els seus nens, sinó que realment hauria de ser magnètic, per dir-ho així. Parlem una mica de com es feia això. La política original és que no es podien filtrar els alumnes. Eren els alumnes que havien de seleccionar les escoles, no les escoles que havien de seleccionar els alumnes, perquè si no això aniria en desavantatge dels alumnes. La següent política era que si hi havia més demanda que oferta a l'escola, aleshores es faria un sorteig. Perquè si no, la influència política es faria servir, els contactes, etc., sobretot en les escoles més cobejades. Es va veure aleshores que si es volia tenir realment elecció, podia donar lloc a conseqüències socials molt desiguals si no es feia un esforç per informar els menys educats i la població desfavorida, en especial els que no parlen l'anglès com a nadius. I per això hi havia requisits d'informació a la gent en el seu idioma i que hi havia d'haver programes de difusió i contactes personals per a la matriculació. Una característica molt important és que hi havia d'haver places a les escoles per assegurar que hi havia integració, és a dir, que quan es configurava, quan es creava una escola,
hi havia d'haver un nombre de places assignats com a mínim a afroamericans, per exemple, o blancs o llatinoamericans, per assegurar que hi hauria una integració a nivell substancial, no només a nivell simbòlic, i perquè no hi hagués cap alumne aïllat. I tota la teoria, de fet, de la integració, diu que hi ha d'haver una massa crítica de mida suficient perquè realment marqui una diferència a la societat. I la idea de la desagregació és que no pots assimilar la gent en una cultura preexistent, sinó que has de crear un nou entorn amb multiplicitat de cultures. També es requeria transport gratuït a aquestes escoles, perquè si no tens transport gratuït i tens segregació residencial, aleshores l'elecció realment es basaria en la classe, és a dir, en si la gent es podia permetre o no el transport. Aquestes eren les disposicions d'igualtat que eren part del moviment d'escoles Magnet i que van fer possible utilitzar i aplicar l'elecció d'una manera que realment donés lloc a una integració. Més endavant hi va haver també l'emergència dels sistemes d'elecció a les escoles charter sense disposicions d'igualtat. Les escoles charter no tenen aquests requisits, bàsicament cap d'ells. No necessiten tenir transport gratuït, ni aquests programes de difusió, ni plans de diversitat, ni tampoc reserven places per minories. I, per tant, tendeixen a augmentar l'estratificació. Els alumnes negres als Estats Units, per exemple, a les escoles charter, estan al doble de segregats que els alumnes que estan en escoles públiques normals. És a dir, que el que fan és empitjorar una situació ja dolenta de per si pel que fa a la segregació. Perquè, bàsicament, si ofereixes elecció però no tens aquesta mena de protecció dels drets civils, aleshores l'elecció s'estratifica. L'elecció no és un procés democràtic. Maximitza l'avantatge de la gent que està més informada i que entén els sistemes complexos, i té molt poder pel que fa a crear innovació i forçar el canvi. Els mercats tenen també molt de poder, per exemple, però no tendeixen a la igualtat, tendeixen a la desigualtat. És a dir, que si es vol fer servir el poder dels mercats i el poder dels canvis disruptius en els sistemes escolars i educatius i la innovació d'una forma que no dugui a l'estratificació, s'ha de protegir això, per tal, s'ha de tenir elecció sense tenir els efectes nocius dels sistemes de mercat. I és el que intenten fer les escoles Magnet. La teoria de mercats, de fet, és que dels mercats lliures és que són justos perquè hi ha una competència activa de molts proveïdors, tothom té informació i no hi ha barreres a l'entrada en l'oferta o el consum. Això és el que diu Adam Smith, de fet. És microeconomia pura. El problema, però, és que això no descriu pas el sistema d'elecció escolar, ni de bon tros. La gent no té un coneixement igualitari, sinó que tenen sistemàticament un coneixement desigual, no sé, si no és que es fa una tasca per compensar-ho. També l'elecció és limitada i de vegades les eleccions ni tan sols són escoles bones. Entre una escola pública segregada, per exemple, i una escola pública segregada i una escola charter segregada, potser no és una gran elecció. I també hi ha barreres a l'entrada, perquè no tothom pot entrar i crear una escola, i les escoles tampoc no tracten tots els sol·licitants de la mateixa manera. Hi ha discriminació pel que fa a l'accés a les escoles. Això explica, doncs, el fet de que la teoria de mercat i les condicions de mercat en l'entorn escolar tendeixen a produir estratificació. Els defensors de les escoles charter de vegades parlen d'això i diuen que realment és com un mercat real, però no ho és. És un mercat molt limitat. Així doncs, pel que fa a per què preocupar-nos per això, hi ha problemes molt importants relacionats amb la segregació. La segregació sol estar present en múltiples dimensions. Tant els professors com els alumnes tendeixen a viure en escoles i districtes segregats. No estan allà perquè ho vulguin. I molts cops aquests llocs són no illes, sinó més aviat rius. La gent va fluint, se'ls emporta el corrent i al final surten. I els professors no són tan efectius com els que estan en zones no segregades, per exemple.
els que estan en escoles múltiplement segregades i desfavorides. Els efectes entre iguals també són molt importants. Des de l'informe Kalman s'ha vist als anys 60, que es va fer la primera mostra nacional de la segregació a les escoles nord-americanes, i els diners que entrava a les escoles no era ni de bon tros tan important com qui hi havia a les escoles, i es va veure que més enllà dels antecedents familiars, l'impacte més gran en els resultats escolars era el nivell d'educació dels altres, el nivell educatiu dels altres alumnes, és a dir, que el grup d'iguals té una gran influència. I em sembla que tothom entén això. A les facultats, per exemple, si vas a una facultat on només admeten alumnes molt qualificats, aprens molt dels altres alumnes. I el mateix passa amb altres nivells d'escolarització, i és una part molt important dels efectes de la segregació i la desegregació. I el que veiem és que hi ha grans canvis de plans d'estudis entre les escoles segregades i les escoles interracials i les predominantment blanques. Veiem que hi ha més limitacions, un nivell inferior, i el nivell de la classe és menys competitiu pel que refereix als altres companys de classe i la seva qualificació, i els professors són menys exigents perquè hi ha menys alumnes preparats per aquell nivell d'exigència. Una altra cosa que es pot aprendre en un entorn segregat és com viure en una societat més àmplia, en la societat en conjunt. Si creixes en un districte segregat i vas a una escola segregada, no saps com funcionar més enllà de les fronteres ètniques, per exemple. És una cosa que no, amb la qual no es neix, sinó que s'ha d'aprendre. I com més pràctic és l'aprenentatge, més efectiu és. Hi ha moltes proves actualment que s'han anat acumulant en els darrers 50 anys que mostren que les escoles integrades tenen més oportunitats als Estats Units, i es pot veure gran part d'aquesta informació en l'Acadèmia Nacional d'Educació, que veiem aquí al lloc web, on intenten resumir totes aquestes proves, i aquí podeu consultar-ho. El nostre projecte es va coordinar també i va ser signat per més de 600 sociòlegs de diverses universitats després de les sentències del Tribunal Suprem, i m'he après molt sobre aquestes qüestions. Bàsicament, hi ha moltes proves que demostren que en una escola integrada per raça i classe social s'ofereixen millors oportunitats educatives. En part, això es mesura amb exàmens i puntuacions, però després també amb si arribes a la universitat, si et gradues i com et va més endavant, és a dir, que hi ha els efectes de perpetuació. Si vas i desenvolupes una base segregada, després d'adult també segueixes així. Mentre que si desenvolupes una base integrada, la teva vida com a adult probablement serà també integrada. Aquí algunes de les coses que cal fer per a unes bones escoles magnet han de tenir per començar un bon programa, i ha d'estar ben fet. En tenim milers de programes, alguns d'ells tenen molt d'èxit, d'altres no són tan magnètics. Per tenir una escola magnet realment d'èxit on tothom vulgui anar, han d'oferir alguna cosa que les altres escoles no ofereixin o un nivell que no ofereixin. I per tal de fer això, has de tenir un personal que realment estigui convençut i cregui en aquest objectiu. El que intentem fer a les millors escoles magnet és crear una nova escola amb una nova plantilla, trobar un director que estigui compromès amb aquesta visió, que aquest director esculli els altres professors, i molts professors volen treballar en aquestes escoles. Normalment les noves escoles magnet s'obren amb un tema interessant i amb un bon líder, i aleshores hi ha molts professors que es barallen per aquestes places. I no els hi pagues més i s'esforcen més perquè tenen l'oportunitat de treballar en una cosa en la que creuen, i amb un equip de gent en qui també creuen, i amb un líder en qui també creuen, i amb uns pares que estan allà perquè volen estar allà i volen portar els seus fills allà. Això doncs dona lloc a un escenari molt positiu per educar gent. Els programes magnet s'afegeixen, de fet, als programes normals. Totes aquestes escoles han de complir els requisits de les lleis estatals i han de tenir exàmens convencionals, etc., però tenen després un valor afegit, pot ser la formació científica, o pot ser una formació en dret o en sanitat, en ciències de la salut, o programes
d'educació internacional, o també hi ha d'altres que són tenen molt d'èxit. Hi ha molts i molts tipus diferents de programes Magnet. Qualsevol cosa que us pugueu imaginar ha estat provada en algun lloc, segurament. I el que funciona en una comunitat pot ser molt diferent en una altra, per exemple. La plantilla, el personal, ha de ser format i necessiten tenir l'equipament adequat per poder implantar el programa. Normalment es calcula que el cost és un 10% superior en una escola Magnet i la majoria, de fet, és del cost d'arrencada. I per això era important tenir el finançament governamental per a aquest procés d'arrencada, sobretot. I hi ha informació també sobre la matriculació en les bones escoles Magnet i en moltes de les nostres ciutats, si vas d'un districte a un altre o si et mous per la ciutat, has d'anar, o si et mudes, vas a una oficina on veus les eleccions que tens i et demanen que prenguis una decisió. També hi ha grans esdeveniments en què les escoles Magnet expliquen els seus programes a tots els ciutadans interessats i després també hi ha la matriculació personalitzada. Hi ha d'haver, com dèiem, el transport per gratuït i també la valoració, perquè aquestes escoles no estan fora del sistema d'inspecció habitual, que és molt rígid. De fet, als Estats Units, molt rígid, segons pensem alguns. I pel que fa a les línies de diversitat que vols tenir, la gent que vols que es matriculi, etc., això normalment es fa sobretot per raça i etnicitat, però de vegades hi ha també unes jerarquies limitades de raça i etnicitat i també s'estan explorant altres variables, la llengua materna, la pobresa dels barris residencials, la presentació de diferents parts de la geografia de la teva ciutat. Es pot fer de moltes maneres diferents. El més important és que un cop decideixis quines són les dimensions de diversitat que vols implantar, s'ha de fer un procés de matriculació en el que puguis posar en contacte amb els pares oportuns i s'han de reservar places per assegurar que hi haurà una integració oportuna i els administradors han de tenir un incentiu també per matricular aquests alumnes i no altres als quals seria més fàcil ensenyar-los, per exemple, o que obtindrien millors notes. Una de les opcions que s'està fent molt popular en algunes parts del país pel que fa a les escoles Magnet és fer servir dos idiomes com a elements bàsics i tenir la meitat dels estudiants d'un grup lingüístic i l'altra meitat de l'altre i fer que cadascun aprengui el de l'altre d'una forma fluida en una situació en què totes les llengües són tractades d'una forma seriosa. D'altra banda, també els plans de desagregació es fa èmfasi en l'educació multicultural, respectant la història i la cultura dels diferents grups d'alumnes representats a l'escola. Si la nostra experiència serà o no rellevant per vosaltres, ho heu de jutjar vosaltres mateixos. Però si esteu interessats, hi ha moltes i moltes experiències que podeu consultar als Estats Units. Hi ha 2 milions d'alumnes, com dic, en aquestes escoles Magnet al país. Hi ha una associació que es diu Magnet Schools of America, també. La majoria de les escoles de les grans ciutats amb escoles Magnet tenen llocs web on expliquen el que fan i moltes de les nostres escoles Magnet tenen els seus propis llocs web que expliquen també el programa en detall. Hi ha també molts estudis d'avaluació que s'han fet de les escoles Magnet, i les escoles Magnet tendeixen a tenir uns resultats lleugerament superiors amb els alumnes desfavorits que les escoles convencionals. No és res miraculós, i en qualsevol cas tendeixen a tenir millors resultats en altres variables, com graduar-se o anar a la facultat. També tendeixen a involucrar molt més els pares que les escoles convencionals, els pares que han pres la decisió d'implicar-se en una escola concreta, i tendeix a ser una participació d'alt nivell, sobretot en les bones escoles Magnet. Així doncs, si esteu interessats, segurament no us costarà gaire posar-vos en contacte amb gent que hagi participat en la creació d'alguna mena d'escola Magnet i també amb les associacions nacionals o els investigadors que us podran posar en contacte amb ells. Segons el que he vist parlant amb gent aquí a Madrid,
hi ha moltes característiques distintives del vostre sistema, com del nostre, però segurament hi ha moltes experiències que podrien ser interessants o estimulants, si més no, per vosaltres, per pensar-hi. Així doncs, diria que les escoles nord-americanes, els educadors tendeixen a voler comunicar-se i segurament estaran encantats de parlar amb vosaltres. Hi ha molta recerca relacionada amb aquestes qüestions que podeu consultar al nostre lloc web, que podeu veure aquí, civilrightsproject.ucla.edu, i no només sobre les escoles Magnet, ni només sobre la integració, sinó que hi ha recerca sobre moltes altres dimensions de la igualtat educativa, la qüestió del fracàs escolar, per exemple, hem treballat molt, i qüestions de discriminació d'educació especial, també molts temes de drets lingüístics, també els drets dels fills d'immigrants. Així doncs, espero que hi trobeu coses profitoses. En conclusió, doncs, diria que en qualsevol societat on hi hagi escoles estratificades i que tingui canvis demogràfics i que es parli dels mercats i de l'elecció com a estratègia educativa, val la pena pensar en aquesta experiència, val la pena pensar en les condicions en la qual les eleccions, quines eleccions donen lloc a una estratificació més gran i quines donen a una major igualtat d'oportunitats. Si penseu en intentar començar a fer això, es pot fer creant escoles que siguin tan interessants i tan atractives que creïn noves possibilitats a la vostra societat, als vostres barris, a les vostres comunitats. Les escoles públiques als Estats Units, molts sistemes d'escoles públiques a les grans ciutats i àrees cada cop més empobrides, han quedat una mica desanimades. I els estereotips que es creen fan que la classe mitjana no hi tingui, no hi pari cap atenció. La cosa bona que tenen les escoles Magnet és que poden fer coses molt atractives. També es poden vincular, per exemple, amb universitats o grups de recerques, i que hi hagi coses que mai no abans no han estat disponibles a les ciutats i que de cop estiguin disponibles, i aquestes escoles públiques poden esdevenir de sobte una institució molt atractiva. És a dir, que paga la pena pensar en com donar el poder als professors, com adequar aquestes noves possibilitats a la vostra societat, i jo us encoratjaria a endegar aquest debat en profunditat. Gràcies. Bé, moltes gràcies al doctor Phil, realment fantàstic. Abans de, o precisament per arrencar el debat, per trencar el gel, hem demanat com l'ocasió anterior a dues persones que arrenquin amb dues preguntes. Són la Marta Comas, del Consorci d'Educació de Barcelona, i el Ferran Ferrer, catedràtic d'Educació Comparada. Les dues segurament les coneixeu prou i són persones que han estat molt compromeses en aquests debats. Hola, en primer lloc agrair al professor totes les evidències que ens ha posat sobre la taula per valorar bé l'impacte de la segregació. I bueno, em toca trencar el gel. Jo volia plantejar des de la perspectiva catalana dos reptes o dues paradoxes que segurament molts de nosaltres ens hem plantejat. Una és des de la perspectiva de la tria de les famílies. És un repte, però alhora és una paradoxa en si mateix, que és com aconseguim fer prou atractives aquestes escoles a les classes mitges quan aquestes, com bé ens ha dit en Miquel Àngel Alegre, el que pesa més en la seva elecció de centre és la composició de l'alumnat. Com aconseguim fer projectes prou atractius perquè la potència d'aquest projecte superi el perjudici? Quan tots sabem que a l'hora de parlar de prestigi, de centre educatiu prestigiós, pesa molt aquest concepte bordià de la distinció, d'allò que ens distingeix. Jo he anat a l'escola tal, jo provinc de l'escola qual, i per ser algú distingit, tocat d'aquesta formació, molt sovint això fa que rebutgis certes escoles amb un grau d'heterogeneïtat massa elevat. Com ens ho podem fer? Perquè siguin atractives, prou potents, perquè l'evidència d'uns bons resultats
permeti superar la barrera del perjudici i de la composició social. Això per la banda de les famílies que han de triar. Per la banda del sistema també veig una paradoxa, que és com dintre del nostre sistema, dintre del nostre servei públic d'educació, amb els constrenyiments que tenim a l'hora del reclutament dels docents, a l'hora de la formació dels docents, del lideratge i de la dificultat per sortir-se d'unes vies, com podem fer magnètiques unes escoles que no se surtin d'aquests rails? Perquè ens consta que aquí s'han fet esforços amb tot el que són els plans d'autonomia de centres, s'ha fet un finançament superior a certes escoles pels seus projectes d'autonomia, però els hi falta fer aquest salt de fer-les prou atractives, donar-los prou prestigi, tocar-les amb la vareta màgica, que passa per aquest concepte de tria que ha dit vostè, que és que aquí tothom ha volgut anar-hi, també els professors. Un bon líder ha fet el seu equip. I aquesta és la gran barrera del nostre sistema, em sembla. És com una altra paradoxa. Bé, són unes qüestions molt interessants. La realitat és que no és pas fàcil fer-ho, això costa. I em sembla que quan intentes endegar aquesta mena de projectes, si vols tenir que una escola tingui prestigi en una comunitat on hi ha uns estereotips negatius, has de fer una cosa molt important, òbviament. Però no és tan difícil endevinar què seria. No és tan difícil veure on és el prestigi a una comunitat i després veure com atorgar aquest prestigi a l'escola. Per exemple, si tens una gran companyia teatral o una gran companyia de ballet i la relaciones, la connectes d'alguna manera a una nova escola, això segurament ajudarà la gent. Veuran que hi ha aquesta escola pública on la gent pot aprendre a fer coses realment destacables, coses que segurament només estarien a l'abast dels més rics, normalment. I aleshores trobes que aquestes institucions, realment la gent està molt entusiasmada per implicar-s'hi. I això els ofereix una experiència interessant i hi ha talent de tota mena en totes les comunitats pobres, òbviament, que no s'ha desenvolupat. I quan vols endegar una cosa així, has de trobar alguna cosa que tingui prestigi a la comunitat i simplement associar això amb una escola que no tingui aquest prestigi. I segurament al començament és més fàcil iniciar noves escoles i no transformar escoles antigues, perquè així pots tenir una nova plantilla, pots tenir un nou edifici, i sovint als Estats Units també li donen un nom nou, potser es deia l'escola Johnson i ara es diu l'Acadèmia de la Ciència, per exemple, o l'Acadèmia de les Arts, un nom especial. Però les escoles tenen a veure amb el que nosaltres creiem que hi passarà a dins. Les escoles, en certa manera, són somnis, són profecies d'autocompliment. I quan crees una escola nova no és l'edifici, sinó el que s'hi fa a dins, el qui ho fa. I no és física quàntica, de vegades, saber què és el que traurà la gent i com saber o per què tenen més reputació, més prestigi algunes universitats o l'hospital principal de la vostra ciutat. Si això ho associes, per exemple, a aquesta nova escola i tens una connexió, una relació constant que sigui significativa, no costa tant realment. No costa molt més que portar una escola dolenta, diguéssim, i crea molt interès i l'interès després vessa al prestigi del sistema educatiu si es fa bé. És a dir, que s'ha de fer servir la imaginació i s'ha d'anar molt de compte, també, sobretot en les primeres, s'ha de fer bé, perquè quan la gent entri en aquestes escoles vegin que no és una escola convencional, que el que passa aquí dins és especial. I que això no és el que la meva família aspiraria normalment. També t'has d'assegurar
que hi hagi una massa crítica mínima de classe mitjana i de gent pobra també, perquè si comences amb una escola en un barri pobre, per exemple, amb grans nivells d'immigració, etc., no es desenvoluparà la reputació i no atraurà gent de classe mitjana. És a dir, que per tal de crear alguna cosa que sigui realment interessant i que realment creï oportunitats per a alumnes desfavorits i que canvi la posició de l'escola dins la comunitat, has de fer unes passes molt calculades, has de tenir una estratègia molt detallada, però quan comences a pensar-hi, les possibilitats són enormes. I de vegades passen coses estranyes, i algunes coses estranyes que no m'agraden massa, després funcionen com escoles magnètiques, diguéssim. Per exemple, la ciutat de Saint Louis, que és una zona amb una població blanca força conservadora i força tradicional, la població blanca molt conservadora, la població negra és molt tradicional, han creat escoles on tothom va amb uniformes i van fent marxes i formen o entrenen a la gent per l'exèrcit, per exemple. Però resulta que molts blancs conservadors hi volen anar i molts negres tradicionals també volen que els seus fills tinguin aquesta mena de formació, i aquestes escoles han tingut un gran èxit. És a dir, que has de veure el que funciona a la teva comunitat. I el que fa d'especial aquesta escola no substitueix la resta del pla d'estudis, és un valor afegit, és simplement alguna cosa que fa que les famílies vulguin anar a aquella escola perquè vegin aquell extra, aquell afegit. I ara demanem la segona pregunta en Ferran Ferrer. Hola, bona nit. Gràcies a vosaltres per convidar-me a fer algun comentari sobre la intervenció. A veure, diverses coses. Evidentment, hi ha moltes coses a dir, però intentaré ser molt sintètic amb algunes de les reflexions que voldria transmetre. Una, les magnets es produeixen en un context com és el context dels Estats Units, que no entraré a destacar, però tenen sentit en un context de societats amb importants desigualtats. No m'imagino parlant de les magnet schools, per exemple, en el model finlandès, per exemple. Per tant, en aquest sentit, a nosaltres el model magnet és un model del qual podem aprendre, que no hem de copiar necessàriament, però que podem aprendre, podríem dir, allò que nosaltres considerem que és interessant. Segona idea que a mi em sembla important. Fixeu-vos com en el tema de les magnet, en el tema d'equitat i elecció de centre, l'objectiu no és l'elecció de centre. L'objectiu és l'equitat, l'objectiu és la desagregació. I és la correcta canalització de l'elecció de centre a través d'aquesta idea d'escola imant, d'escola d'atracció, que fa que finalment puguem aconseguir uns processos de desagregació. Això jo crec que és molt important, perquè davant de discursos en què posen com a objectiu, no com a mitjà, l'elecció de centre, em sembla que val la pena destacar-ho. Però fixeu-vos que no elimina l'elecció, sinó que el que fa és canalitzar-la a través d'aquesta eina. I en tercer lloc, volia destacar quatre característiques que a mi em sembla que són trencadores respecte a el que tenim en el nostre país. La primera, que a mi em sembla important, és que fixeu-vos que es fonamenta la distribució dels alumnes en funció de l'atracció de les famílies. És a dir, hi ha tot el debat entre el que podríem anomenar polítiques d'imposició i polítiques de seducció. Les magnet estan més en la línia de les polítiques de seducció, el qual no vol dir que no hi hagi també una normativa que limiti, podríem dir, l'accés de determinades famílies a determinats centres. Però es posa èmfasi en una manera diferent de gestionar l'oferta i la demanda educativa. Una segona característica és el tema de l'heterogeneïtat. L'heterogeneïtat com a característica d'èxit d'un centre. Clar, en el nostre país, més aviat el discurs és a la inversa, no? És a dir, si tu vols tenir èxit en una escola, has de tenir nanos molt homogenis, has de fer grups de nivell, en fi, has de fer aquest tipus d'estratègies, no? Al revés, ells fonamenten precisament en que l'escola sigui heterogènia per obtenir èxit. Tercera idea, els resultats. Això s'enfoca a resultats avaluables.
I, per tant, una magnet no és simplement una declaració d'intencions, és també obtenir evidències sobre quins resultats s'obtenen i com aquests resultats milloren. I quarta idea, que a mi em sembla també reveladora i significativa, no, fixeu-se en el títol de la conferència, el subtítol de la conferència, que a mi em sembla tremendament significatiu, en què es diu la innovació com una eina per trencar els processos de segregació. Clar, nosaltres quan plantegem tradicionalment la innovació educativa la plantegem simplement com una eina per millorar la qualitat. I en canvi, les magnet plantegen la innovació precisament per contribuir a la cohesió social, a l'equitat, etc. No? Per tant, ens sembla també una idea tremendament suggerent. Finalment, com a idea així motor de totes les magnet, a mi em sembla que destilen una confiança molt gran en les escoles, en les pròpies escoles, en la capacitat de les escoles per fer projectes educatius innovadors, atractius, etc. No? A mi em sembla que també és un, podríem dir, és un tret distintiu respecte a el que de vegades passa en el nostre país. Penso que aquests són alguns dels aprenentatges que podem tenir en el nostre sistema educatiu. Gràcies. I think a central part of what was just said is... Em sembla que una part central del que acabeu de dir és que aquesta elecció és un poder que pot donar lloc a innovació, i si no es canalitza pot fer que una situació dolenta empitjori. Si es canalitza bé pot crear possibilitats que siguin importants. I si pensem en com fer-ho, en com aprofitar l'energia sense tenir la desigualtat als resultats, és d'aquí d'on ve el geni, diguéssim, entendre-ho bé.